molt perillós. No ho veig clar. Jo crec que hem d'abandonar el festival. El Maresme Film Festival va formar part de Howard. Sempre. I aquest any no serà diferent. Sí, però... Mireia. Mireia? Oh, qui és la Mireia? Jo sóc la Bellatrix. Què fas aquí? És evident, no? He vingut a recuperar el que és meu. Bé meu, nostre. Hola. Hola? En sèrio? Aquesta és la teva entrada? Perdó. Hola. Venim a recuperar Hogwarts i a destruir el festival. No! Snape, no! Venim a destruir Hogwarts i a recuperar el festival! Venim a destruir Hogwarts i a recuperar el festival. Recuperar el festival? Sí! Nosaltres som els presentadors originals del festival. Això ha d'arribar a la seva fi. El festival ha de ser nostre, dels pura sang. Els muggles ens han pres el control. Però això està a punt d'acabar. Mireia, això de recuperar el festival que... A veure, jo soc més de l'equip del Dumbledore. Jo soc dels bons, vull dir... El podrien presentar ells, no? No em diràs que estàs fent teatre una altra vegada. No. Sí, saps què passa? Que a mi no em donen la llopa mai. I fins que no me la donguin jo no penso tornar. La lloma? Sí. En sèrio? Encara? Tot aquest temps? Sempre. No, tu no m'enganyes. Tu el que vols és escaquejar-te. Però com ho faré jo sola? Com recuperaré el festival jo sola? No pateixis. Jo m'he encarregat. He demanat ajuda al personatge més dolent. Lord Voldemort, eh? No, Lord Voldemort no. Hola, què tal? Que m'heu trobat a faltar. No pateixis, Bellatrix. El festival serà nostre. Ningú ens podrà aturar. Dumbledore, ara sí que estem perduts. Què farem? No et preocupis, Minerva. Nosaltres tenim algo molt més poderós. L'únic capaç de salvar el festival i acabar con Lord Voldemort. Qui? No sé si és una bona idea. Tinc molta por. No us preocupeu, m'he vist totes les pel·lícules del Maresme Film Festival. Sé com derrotar Voldemort. No diguis el seu nom. Et presento en Harry. En Harry Potter. Dumbledore, ja som aquí, estem preparats.